Esclafits i Castanyetes és un grup d'Artà, Mallorca, amb un recorregut de més de 30 anys que es dedica a donar a conèixer la música popular de l'illa. La plaça Joan Alsina de Cardedeu es va convertir per unes hores en la seu d'aquest grup, que va aconseguir fer que els cardedeuencs s'unissin al Ball de Bot, dansa popular de Mallorca, durant una bona estona. Els mallorquins que recorren l'illa i altres comunitats autònomes per ensenyar les seves arrels culturals no acostumen a fer ballades obertes a altres pobles fora de les Balears, però aquest cop van fer una excepció. Hi ha una lota, una Mireia, que ella va estar un parell d'anys a Mallorca, va estar 6 anys a Mallorca i va aprendre a ballar allà, i ara va ensenyar aquí. I érem una ballada oberta que tocàvem i ella m'ho va dir més si volíem venir a tocar aquí. I nosaltres encantats i vam venir, vam dir que sí i avui som aquí. Cardances és l'entitat que s'ha encarregat d'organitzar aquesta ballada popular mensual que normalment es fa a Sant Corneli o a l'antiga fàbrica Tèxtil Rasi. Però que degut a les obres, aquest cop s'ha canviat la localització. Avui fem la ballada mensual, cada mes fem una ballada i procurem que sempre siguin danses molt variades. La propera ballada es farà el cap de setmana de la Fira de Nadal, al desembre, a la plaça Anselm Clavé.